Les que res, aquesta tarda a la Palmera amb nosaltres. Arriba el moment de parlar de la teoria i també de l'anàlisi que de la sexualitat fa en aquest programa de tant en tant, quan tenim el plaer de rebre la seva visita, la Montserrat Calvo, que és psicosexòloga. Hola, què tal? Hola, molt bona tarda. Avui has triat parlar de l'homosexualitat, que és una altra de les vessants de la sexualitat, no? Evidentment. Jo crec que per començar s'hauria de definir, i res millor que tu per fer-ho d'una manera clara, precisa i científica. Merci. Bueno, la homosexualitat és un concepte nou, té un segle, i es refereix tant a la femenina com a la masculina. Defineix la tendència sexual preferent o absoluta cap a persones del mateix sexe. Dius que té un segle, però això no vol dir que fa més de 100 anys no hi hagués homosexuals. Ah, no, la homosexualitat, ja ho deia Goethe, és una conducta tan antiga com la mateixa humanitat. Quina és actualment la resposta a nivell popular, a nivell massiu, de l'homosexualitat? En aquest país, ens sí. quedem... Mira, tot i que l'Organització Mundial de la Salut i altres associacions científiques defineixen la homosexualitat com una variant sexual tan normal i tan sana com la heterosexualitat, les darreres enquestes parlen de que un 50% de la població espanyola rebutja d'una manera o d'una altra aquesta pràctica sexual amb aquestes persones i ho fa, lògicament, en funció de vells prejudicis que no han revisat. En aquest sentit, doncs, caldria fixar-se en el context en el qual van néixer i s'han difós els tòpics més comuns sobre l'homosexualitat, no? Sí, hi ha un context, hi ha dos elements importants. Per una banda, tenim una idea molt rígida i molt monolítica de la sexualitat i al mateix temps tenim una forma molt poc humil d'entendre la vida. La nostra societat i la nostra cultura té moltes qualitats, però la humilitat no és una que la caracteritzi. De forma que tendim a pensar que el que és bo per un mateix és bo per tothom i a despreciar allò que no coincideix amb la nostra forma d'entendre les coses. Després hi ha un altre element molt important i és que la conducta homosexual no té com conseqüència la reproducció. Això fa que sovint s'hagi interpretat com un error biològic. En aquest sentit, cal dir que és cert que el plaer sexual és una estratègia de la natura per altres motius ajudar al manteniment de l'espècie. Però també és cert que l'individu, el ser humà, és alguna més que un mer instint de supervivència de l'espècie i que el cervell humà té uns circuits cerebrals de creativitat i d'intel·ligència que li permeten fer de tota trobada sexual una trobada de comunicació, de creativitat i de coneixement en si mateixa i per si mateixa al marge de la reproducció. Aquesta dimensió de la sexualitat, aquesta opció de la sexualitat, l'homosexualitat no és una malaltia, no és un vici. Per què no és una cosa i per què no és l'altra tampoc, Montse? Bé, no és una malaltia perquè està més que demostrat científicament. No hi ha cap causa de tipus hormonal, de tipus genètic, cap indicador que ens digui que hi ha una causa i, a més, no és una conducta que porti cap tipus de conseqüència negativa. El que sí és patològic és la forma com molts homosexuals viuen la seva tendència sexual, però aquest ja és un problema de com la viuen, degut a la pressió i al rebuig social. No és un vici perquè vici és el que fa mal a l'organisme i està demostrat que això, doncs, exactament pel mateix. De totes maneres, hi ha dos tòpics molt freqüents i tan importants com aquests dos, i un és pensar que és algo antinatural. A més de que és una pràctica tan antiga, com dèiem, com la humanitat, la majoria de societats l'accepten i alguna d'elles la potencia. I després ens trobem que els animals, i sobretot els mamífers, tenen conductes homosexuals. I no com prostitució, quan, per exemple, el mascle no troba femella, sinó que s'han trobat molts etnòlegs que la pràctica homosexual la tenien minuts després d'haver tingut la heterosexual. I, finalment, el que sembla ser és que en totes les societats i en totes les cultures la tendència majoritària és la heterosexualitat, però després també hi ha una tendència natural a que un percentatge més reduït de la població tingui preferències homosexuals. Per tant, lo natural és, sens dubte alguna, la varietat. I després, molt breument, si em permets, hi ha un altre tòpic, que és pensar que les persones són blanques o són negres. És a dir, que a totes les persones se'ls agraden només els homes o només les dones. Clar, jo penso que cal entendre algunes coses i és que els nivells d'atracció poden variar inclús amb una mateixa persona en diferents moments de l'etapa vital. I després crec que és molt convenient saber que el costat femení i el costat masculí conviuen en tot ser humà i que tot ser humà potencialment és bisexual.
Això només ho dic amb la intenció de que ens en donem compte de que justament aquesta varietat la que dona complexitat i riquesa a l'ampli món de l'erotisme. Com s'esdevé l'homosexualitat? Doncs com s'esdevé la heterosexualitat. Hi ha una sèrie de factors que en principi s'interrelacionen i aquests factors són els mateixos que per la heterosexualitat. Per tant, bé, jo diria que en algun cas pot haver una certa predisposició biològica pel que dèiem, però després hi ha les condicions de l'ambient i les condicions personals. Això vol dir que no creus del tot la frase de que és homosexual o heterosexual de naixement, que se'n diu de vegades? No, la sexualitat és algo que, bueno, la tendència sexual apareix a la infantesa, es perfila a l'adolescència i es acaba de definir a la maduresa. Però no hi ha cap indicador ni de caràcter, ni hormonal, ni genètic que ens permeti relacionar-la amb l'homosexualitat, en absolut. La història és rica en noms propis, en personatges homosexuals, però homes, sobretot homes, perquè podem esmentar, no sé, des de filòsofs fins a capitans de barco que han estat homosexuals, no? Però dones no. Bé, sí, també, no tantes. No tantes, vull dir. Clar, és que s'ha d'entendre que la dona durant segles a la nostra cultura ha estat molt relegada socialment fins al punt que moltes d'elles han tingut que utilitzar pseudònims masculins per poder escriure o per poder fer altres tasques. Això per una banda. Després, per una altra, sembla ser que, almenys nosaltres, en la nostra societat, tenim una certa despreocupació per al lesbianisme i sembla ser que no és tan freqüent i no és tan exclusiva com la homosexualitat masculina. No està tan castigada i, per tant, doncs sembla ser que es tolera més. El que sí és cert és que amb les dones es dona per sentat la intimitat, no? I moltes vegades, doncs, sota l'estigma de l'amistat o sota el caire aquest de la tendresa, doncs s'hi amaguen moltes conductes homosexuals. De totes maneres, la història també és pròdiga amb exemples de lesbianisme, perquè a part de Safo, d'Ariaste, la germana de Cleopatra, Maria Antonieta, la francesa, era una gran precursora del lesbianisme, Cristina de Suècia, Virginia Woolf, vull dir que realment... De la mateixa manera que abans has comentat que es pot donar el cas en un ser humà de que de sobte, o potser no tant de sobte, però que en un determinat moment esculli l'opció homosexual a la seva vida, també pot passar que un homosexual de tota la vida un dia deixi de ser-ho? No, és difícil, El que pot ser és que hagi tingut un fracàs amorós i que es retiri del mundanal ruïdo, però això és una opció que també la fa la gent heterosexual. No, no es pot canviar de tendència sexual com es canvia de dentadura postissa, i em sembla interessant la pregunta perquè qualsevol persona que senti a qualsevol professional parlar de tècniques aversives que van ser molt famoses en els anys 60 i inclús en els 70 han sigut un fracàs, si no a curt, a mig plaç. Per tant, la sortida que té la persona que se'n dona compte de la seva tendència homosexual és saber, en primer lloc, que el que sí és possible és ampliar la també tendència a persones de l'altre sexe. Això sí, si hi ha el desig, el mateix que la persona heterosexual que vol accedir a la seva bisexualitat, també amb aquest desig pot anar ampliant. Però, sens dubte alguna, el que és més convenient per la persona homosexual és que accepti la seva homosexualitat, però únicament ho pot fer d'una manera, acceptar-la, que és trobant-li el costat positiu, que per suposat té tants elements positius com pugui tindre la heterosexualitat. Per acabar, Montse, que el temps ens apreta moltíssim, en menys d'un minut, quina solució personal i social s'ha de donar a l'homosexualitat? Mira, en primer lloc el llenguatge. Mentre seguim utilitzant un llenguatge groller per definir aquesta pràctica sexual, doncs seguirà sent un indici de que rebutgem amb aquestes persones i amb aquesta pràctica. Després, cal saber que l'estranyesa i l'agressivitat que sovint manifestem a nivell popular ve donada per la ignorància. I, per tant, amb la mida en què els mitjans de comunicació, la publicitat, els telefilms, la premsa del cor vagi sent realista i vagi oferint aquesta àmplia varietat que ens ofereix la realitat, tots anirem entenent més aquesta pràctica sexual. I, finalment, molt breument, algo que em sembla fonamental, que és consciència dels drets del ser humà, dels drets constitucionals de l'individu, de que qualsevol persona té dret a escollir amistats, carinyo i sexualitat amb qualsevol altre ser humà. Montserrat Calvo, gràcies per haver vingut i fins quan vulguis. Aquí sempre ets ben rebuda, ja ho notes, no? Sí, per suposat, gràcies. Molt bé, l'equip de realització de